través de les entitats convocants, a través de la curació popular, posar sobre la llum tota la feina que s'ha vingut fent de denúncia de les condicions del centre d'internament, de denúncia per situacions de maltractament a dintre d'aquests centres d'internament d'estrangers i també de denúncia de la pròpia institució. Hem portat el CIE a judici i el veredicte ha estat clar. El jurat popular, format per diferents organitzacions de defensa dels drets humans, per representants de l'advocacia, per centres de defensa de les persones refugiades i per també persones migrants autoorganitzades a través del sindicat de manters i mitjans de comunicació, ha estat contundent. Aquest centre d'internament d'estrangers, que de fet ja està tancat, no pot obrir les portes mai més, ja que atenta contra la dignitat de les persones. Que hi hagi això suposa que al centre de la ciutat de Barcelona i dels pobles i ciutats de tota Catalunya hi hagin situacions de identificació per perfil ètnic i racial i a més suposa que hi hagin vols de deportació. Òbviament, sabem que tancant aquest CIE no s'acabaran aquests vols de deportació i vull que el jurat ho tingui molt en compte. No acabarem amb la solució, no acabarem amb el problema, però aquesta acusació és molt important en aquest camí que aquest CIE tanqui. El veredicte és que el centre d'internament d'estrangers, aquest i tota la resta, han estat condemnats com a culpables i condemnats a desaparèixer. Aquelles conclusions que es van aprovar al juliol, en què, d'alguna forma, després d'un grup de treball de 6 mesos, no, realment es va estar treballant molt i es van arribar a un conjunt de punts, no, en què s'havia d'instar el Ministeri de l'Interior perquè acabés amb els centres d'internament d'estrangers, amb les batudes policials racistes, amb les deportacions express, amb el protocol 2007 de deportació, que permet usar corretges, manilles, permet fins i tot la sedació forçosa. Diguem, tot això són qüestions que el govern de la Generalitat ha d'abordar amb el futur govern estatal i en les properes setmanes el que els demanarem en concret serà que facin una reunió d'alguna forma per fer arribar al govern estatal quin és el posicionament del Parlament de Catalunya i quines són les accions que el govern de Catalunya a través de la Generalitat emprendrà per garantir que aquest centre no torni a obrir. Esquerra Republicana ja ha presentado hace 2 legislaturas una moció para el cierre de los cuando esto recién surgió la ley nueva de extranjería y no fue aprobada. La legislatura pasada retomó nuestra petición el grupo del País Vasco y tampoco fue. Este año la vamos a volver a presentar juntos, a tratar de que sean varias fuerzas juntas que lo presenten, ya para que este no se abra más y para que no se cierren todos los restantes del Estado español. Gracias a la presión de la plataforma Tancarem el CIES, vamos a aprobar una moció on l'Ajuntament va adquirir el compromís precisament de donar un toque, unes directrius clares, rotundes, no només a la Guàrdia Urbana, sinó a tots els cossos de policia que actuen a la nostra ciutat perquè deixin d'intervenir amb criteris racials i en les identificacions i en les detencions. Nosaltres el que volem, aquestes directrius ja s'han donat, nosaltres el que volem ara és fer un seguiment de si hi ha un compliment efectiu d'aquestes directrius o no. Ara estem fent tot allò possible dins de les nostres possibilitats, però fem molts més exigents en l'acompanyament de les persones per aconseguir empadronar-se, que és una cosa que des de l'Ajuntament podem fer i en part ja estem fent. Estudiar temes que sé que estan sobre la taula, que són objecte de discussió, com és l'obtenció d'un DNI de ciutat, no? Que reforci la idea de que totes les persones que viuen a Barcelona són veïns i veïnes de Barcelona, que tenen uns drets bàsics que són innegociables. Mentre des de l'Ajuntament s'està parlant de ciutats refugi, s'està parlant i fent la declaració contra el CIE perquè no es torni a obrir, per una altra banda s'està criminalitzant a un col·lectiu molt vulnerable com és el de la venda ambulant i s'està marcant, s'està, diguem-ne, sotmetent a l'Ajuntament el calendari que li marca la dreta i a tots els prejudicis i les criminalitzacions que marca la dreta. Per tant, nosaltres demanem que hi hagi un discurs coherent, un discurs que sigui antiracista, que sigui un discurs en defensa dels drets humans, però per tothom.
Una de les dificultats i reptes que tenim ara per endavant és que no hi hagi la percepció social ciutadans de primera, emigrants de primera, emigrants de segona. Uns que rebem amb els braços oberts i que, diguem-ne, ens fa il·lusió que estiguin entre nosaltres, que serien els refugiats, i que identifiquem com a persones que han fet una llarga travessia dolorosa per arribar fins aquí i que es mereixen estar entre nosaltres, i nosaltres, emigrants, que veiem com persones que són focus de problemes de convivència, que són problemàtiques i que cal perseguir amb la porra, no? A la una, si és mai més, a les dues, si és mai més, i a les tres, si és mai més, endavant! Ja està ben un debat en el que no es descarta, evidentment, poder fer accions de desobediència civil, públiques, col·lectives, per no permetre que es torni a obrir aquest centre. És evident que hi ha una complexitat, que el centre està al mig d'un polígon industrial, no?, i que això dificulta la possibilitat d'executar aquestes accions de desobediència civil, però també ens hem de convèncer de que si realment volem que aquest centre no torni a obrir, haurem de posar-hi el cos. I nosotros estamos dispuestos a apoyar todas las medidas que aquí se decidan. Incluso desobediencia civil, en caso que se tomara. Yo no puedo decir desobediencia civil, me imagino que ojalá llegue una solución antes, pero sí vamos a apoyar a toda la gente que quiera tomar medidas contra esto, sea la que sea. Qui està desobeint en aquest cas són totes les institucions que no compleixen amb les convencions de drets humans i amb les declaracions de drets humans en aquesta matèria. Per tant, moltes vegades, com hem dit, la desobediència ciutadana en realitat no és sinó la via més eficaç per al compliment estricte de la legalitat, que és una legalitat que es compromet amb els drets humans i que obliga els poders públics a respectar aquests drets humans. Per tant, tot el que vagi en aquesta direcció, tot el que sigui mobilització ciutadana per demanar el compliment dels drets humans, en tindrà al seu costat. L'Ajuntament es veuria amb simpatia aquest tipus d'accions, de mobilitzacions, inclús de desobediència civil, en primer lloc perquè s'hauria esgotat tota la via institucional per solucionar el problema, i en segon lloc perquè la història ens ha demostrat que la desobediència civil és un mitjà legítim per conquistar drets, i l'experiència de la plataforma Afectats per la Hipoteca, l'experiència de l'ocupació de les places del 15M, de les marees, ens ha demostrat que és el camí perquè la societat pugui avançar quan es produeixen situacions d'injustícia. El treball institucional no s'ha de descartar mai. El que sí, la crida que ha fet l'Andrés i que crec que és important és a la desobediència, i també l'homenatge que li ha fet a totes aquelles persones que han practicat la desobediència en silenci. Crec que la desobediència ens ha d'empoderar a tots per tal de que la practiquem no només a l'hora d'agafar un avió, no només a l'hora de l'exclusió sanitària, no només a l'hora, per exemple, de l'empadronament, sinó que sigui una desobediència col·lectiva. És més ampla i més gran. Vens el cant a poder, però és que si se't pesa tant, a cop la força m'oblida, tornem a dir el teu cant. Entre tots, si estirem tots, ella caurà, i moltes no pot durar. No, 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 ei, com que tomba, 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 que tomba, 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 i en tu podrem alliberar. Si jo les tiro un fort per aquí, si tu les tires un fort per allà, jo vull que tomba, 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 vinc on cada vegada, que tomba, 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 i en tu podrem alliberar.